Un excursionista pot arribar a més de 2.300 metres d'altitud després d'una dura travessa de muntanya de més de 3 hores de camí sense cobertura de mòbil, però quan entra al refugi es desfà de la pesada motxilla i consulta la previsió meteorològica a través d'internet. Fa 2 mesos que la Generalitat va posar en marxa un pla pilot perquè 7 refugis de Lleida disposin d'accés a internet via satèl·lit. De moment les connexions estan limitades, però l'experiència és positiva. El tema internet només el fem servir nosaltres perquè el tenim com limitat. I llavors ja amb nosaltres, només mirant les reserves, la meteo i a vegades mirant el correu, ja a vegades consumim més del que hauríem de consumir. A més de servir per saber quin temps farà, molts l'utilitzen per consultar els horaris del transport públic o el correu electrònic després de dies sense fer-ho. La instal·lació d'internet via satèl·lit consta d'una antena parabòlica i d'un receptor que s'ubica a l'interior de l'edifici. Aquest servei també ha ajudat a sortir de l'aïllament en què es trobaven els guardes dels refugis que durant dies quedaven aïllats a la muntanya.